Hola, com esteu? Doncs mireu, fa dies que recullo molts tubs dels paper de vàter i del paper de cuina. I l'altre dia pensant, aviam què podia fer, se'm va ocórrer fer aquest joc de construccions. I com que m'ho vaig passar molt bé fent-ho i després jugant, he pensat que us explicaré com ho he fet, aviam si us animeu a fer-ho a casa. Mireu, la primera cosa que he fet ha estat pintar els tubs de diferents colors. Com més colors utilitzeu, més vistós quedarà. Un cop ja estan els tubs secs, s'han de tallar a trossos. Aquesta part de l'activitat ens haurà d'ajudar a fer-ho un adult, perquè amb el cúter ens podem fer mal. Ara que ja tenim els tubs tallats a trossos, hem de fer uns talls a la base dels tubs, que és el que ens servirà per encaixar uns tubs entre els altres. Ha d'haver-hi 4 talls a cada base dels tubs. I el que sí que és important és que no estiguin alineats a la mateixa alçada. Si us hi fixeu, són un tall entre 2 talls. Doncs ja veieu, ja tenim el joc de construccions acabat. I el que té de bo aquest joc és que sempre podeu anar fent peces noves. Espero que us ho passeu bé. Adeu!